La tasca humanitària de la mestra i infermera suïssa Elisabeth Eidenbenz protagonitza la nova exposició de la Biblioteca de Viladecans. La maternitat d'Elna, bressol de l'exili 1939-1944, està organitzada pel Memorial Democràtic de Catalunya i recull l'història d'aquesta jove suïssa que va crear una maternitat per fer front a l'elevat índex de mortaldat en els parts als camps de concentració francesos. L'important era explicar el tema de l'exili i el tema dels camps a França, com van viure aquesta gent, com van patir, i després hi ha aquesta història, no, que ens va caure així a les mans del cas de l'Elisabeth, que trobem que és una història doncs, pròpia d'una heroïna, no, del segle XX. La biblioteca acull exposicions de diversos temes i una de les branques sempre de treball és donar a conèixer la història del país, la història local, i com sabeu sempre també allotgem les exposicions d'història local des del Departament de Patrimoni. A través de la maternitat, Elisabeth Eidenbenz va salvar la vida de 597 infants, la majoria fills de republicanes arribades a l'exili, però també de mares jueves i d'altres procedències. L'exposició divideix aquest succés en dos àmbits, la maternitat i la guerra, i complementa la informació dels seus plafons amb la projecció d'un audiovisual. L'exposició es divideix en dues parts, que és guerra, retirada, exili, i la part de la maternitat. I per acabar hi ha uns plafons on ens parlen d'objectes que es van fer a la maternitat, que van fer aquestes mares, i testimonis que són mares que van estar allà o fills, nens que van néixer o nenes que van néixer a la maternitat. A més d'aquesta exposició, la ciutat ha previst altres dues activitats culturals entorn la maternitat d'Elna. Dimecres 25, a la biblioteca, està previst un club de lectura del llibre escrit per Assumpta Montellà. I diumenge 29, Rosa Galindo es transformarà en Elisabeth Eidenbenz per reviure l'història a l'escenari de la Sala Petita d'Àtrium.